El glaucoma és una malaltia que afecta l'ull i especialment una zona de l'ull que és el nervi òptic, que produeix una pèrdua gradual i progressiva del camp visual i finalment pot fins i tot afectar la visió de les lletres, la visió central. Hi ha diferents factors de risc per patir glaucoma. Un dels factors de risc més importants és la pressió de l'ull alta, o sigui, la pressió de l'ull elevada és el principal factor de risc. També hem de dir que a mesura que anem fent anys, és a dir, les persones de més de 40 anys, especialment de més de 60 anys, tenen més predisposició. Els casos que tenim un familiar proper que té glaucoma, també, i els casos de miopia alta també s'han de vigilar. Hi ha dos tipus de glaucoma. Un és el glaucoma agut d'angle tancat, o l'atac de glaucoma agut, però aquest és un glaucoma que produeix símptomes i que el pacient consulta aviat per la sintomatologia. Llavors, l'enemic més important que tenim és el glaucoma crònic, que és d'angle obert, i produeix també una pujada de pressió, però de manera que el pacient no té símptomes. El glaucoma és la primera causa de ceguesa irreversible al món. Llavors, és molt important, com no produeix símptomes, fer controls periòdics per detectar-ho. Tenim diferents glaons de tractament per al glaucoma. Inicialment tenim tractament mèdic, es comença per tractament mèdic amb gotes. Si això no funciona, tenim un proper esglaó, que és un tractament amb làser, i si no, podem recórrer a tractaments quirúrgics. La única manera que tenim de fer prevenció és bàsicament fer controls periòdics de gent que d'altra manera no diagnosticaríem. Per cada pacient que tenim nosaltres en seguiment i control, hi ha un pacient que està caminant al carrer que té glaucoma i no ho sap. Per això és important fer els controls periòdics passat els 40-45 anys.